L'Hospital Universitari Mutua Terrassa és el principal col·laborador espanyol en un estudi internacional que acaba de publicar la revista Science sobre variants genètiques rares que contribueixen al risc d'autisme hereditari. Es tracta d'un estudi dirigit pel doctor Jonathan Sebat, catedràtic de Psiquiatria i Medicina Molecular i Cel·lular de la Universitat de Califòrnia a San Diego. L'equip de Mutua està capitanejat per les doctores Amaya Arbas, coordinadora de la Unitat de Psiquiatria Infantil i Juvenil, i Maria Jesús Arranz, directora del Laboratori de la Fundació Docència i Recerca Mutua Terrassa. El mateix doctor Sebat els ha agraït en un tuit l'ajut. Al llarg dels darrers 2 anys s'ha analitzat el genoma complet de 9.274 persones pertanyents a 2.600 famílies amb infants afectats per trastorns de l'espectre autista. 300 persones de 100 famílies són de Terrassa i Barcelona, és a dir, la mostra genètica que representa l'estat espanyol ha estat aportada des de Mutua. Segons les investigadores, l'autisme té una important càrrega genètica demostrada en més d'un 70% dels casos. L'estudi és important perquè s'ha analitzat el 100% de la seqüència d'ADN de totes aquestes persones i s'han trobat mutacions, però no en el gen, sinó en les zones adjacents, les que activen o desactiven els gens, i a més aquestes mutacions són heretades. Este estudio, una de las grandes riquezas que vamos a tener también, es que va a permitir proseguir estudios que ya estamos realizando para ver qué factores genéticos también pueden, o a qué nivel puede haber ocurrido estas mutaciones, pero también qué factores ambientales han podido también influenciar estas alteraciones genéticas. Hasta ahora estábamos viendo solo un área del genoma, solo la zona donde se codifican los genes, y en estas zonas pues habíamos encontrado cierta información que nos podía ayudar. Pero la zona que hemos encontrado ahora, las zonas que se han detectado ahora, pues son mucho más informativas y nos pueden avanzar muchísimo en nuestro conocimiento de las causas genéticas de esta enfermedad. Aquests descobriments milloraran el coneixement de les causes de l'autisme, facilitaran el seu diagnòstic i podran ajudar a desenvolupar un futur tractament farmacològic.